COE, perdona, s'instal·lés allà i a l'Ajuntament la sol·licitud que va fer l'equip directiu, va ser que l'Ajuntament instal·lés una línia telefònica perquè s'instal·lassin a la sala que hi ha a l'entrada de l'edifici. L'Ajuntament realment vincla en COE, és a dir, COE no està instal·lat allà perquè l'Ajuntament volgués que s'instal·lés, perquè hi va haver aquesta petició i nosaltres l'Ajuntament van venir a fer la instal·lació. La conversa que van tenir amb la directora és que com a direcció de centre han de tramitar en la conselleria una reubicació de COE. Han de cercar els fulls que firmaren, si és que hi ha un conveni, i quina durada tenia, de moment no han trobat aquest. Què passa, que COE ja no hi està allà? Hi està, però resulta que demanen l'espai passar prima. Ara aquest mateix espai el volen passar prima. I clar, han de cercar... No, han de cercar el que signàrem en aquell moment en COE, per quant de temps, com va ser, si va ser oral, si va ser per escrit, en què ens van comprometre o en què se va comprometre el centre en aquest cas, i un moment determinat, si ja no hi ha cap tipus de compromís, demanar que la seu de COE no sigui Muro, per ventura, dependrà de l'interès que hi tindran els centres, i aquell espai podrà ser passat prima. Això és la feina que hem fet aquests dies, en l'equip directiu. No, Mare. Perdó. Puja l'aire. Sí, no, jo no ho tinc entès així. No. No ho tinc entès així. Per començar, quan se va fer, quan Guillem Ballester va passar de l'antiga escola graduada aquí, van quedar afectades un parell d'aules per COE. Dues o quatre, no ho sé. Just damunt, la part de damunt, el menjador. No s'ha fet la recepció encara. Però segons el que jo sé, era així. A partir d'aquí, la sala aquesta que ara utilitza COE era utilitzada per Sapima. De fet, si no vaig errat, així està damunt del contracte. Hi venien els tiquets del menjador. I fessin el que hi fessin, i devien tenir els seus trastos, les seves coses. I COE va passar allà, mentrestant no se fessin les obres, s'adequassin les sales de l'escola graduada per ells. Ho va demanar, se li va concedir, a canvi d'unes contraprestacions, si no vaig errat, que era en vez de passar de tenir una pedagoga a dues, o 2 hores setmanals o una cosa així, si no vaig errat. És que jo exactament ja m'ho noto. Jo t'he dit el que sé, i a partir d'aquí això era un conveni que havia arribat quan hi havia l'antic pacte de progrés, el darrer pacte de progrés, i després va entrar el PP, i això, en el director general, en el gerent que gestionava això, ja no va passar a res. I aquest conveni que havien arribat, que havia de ser de 2 persones o de 2 hores setmanal, no ho sé exactament com era, s'ha reduït. Per tant, ja no té sentit. Jo el que vull expressar és que l'Ajuntament va ser un transmissor que en aquell moment va venir fa 2 anys el director general, l'any passat, el director general, i una de les preguntes va ser si hi havia manera de recepcionar aquestes 2 aules que l'Ajuntament podria tenir i podria destinar com a espai a fer diverses coses, encara no s'ha dit temps això. Però per altre costat el que jo vull dir és que l'Ajuntament en el moment en què se va determinar que COE passava a l'escola, que tenia que ja no ho van més, no puc escriure més perquè estic... ja no entenc res. En el moment en què se va determinar això... Podem fer un descans, per favor, que duim 3 hores i jo no puc anar ni de bany. Seguirem fins a les 2 hores. Fem un descans de 20 minuts. No, però tenim descans. Crideu la pizza. Tenim preguntes. Crideu la pizza. Hi ha una opció a les 12 que és l'opció d'ajornar el ple. Torna endavant.
No, que va, no, ja Tanto anem. Rafael sap que ja. Jo m'agradaria que va. No, molt de banya. Aquest tema. No aquest tema, no? Ara si hem de fer un Bé, descans. tranquil. Xisco, 2 segons, que acabi aquest tema. Ara prendrà d'altres temes. No, però si que em doni un segon, després de deixar anar. Bé, la qüestió és que l'Ajuntament en aquell moment que se va determinar que COE, per veure que van assistir a qualque reunió, hi havia una Margalida, però l'Ajuntament se'n va encarregar d'adequar i facilitar que aquella gent tingués realment el que havia de menester, que era la línia telefònica, internet, però que realment se van entendre entre el centre. La línia telefònica a Bon, que va fora. L'escola. Va facilitar que l'espai estigués en les condicions que requerien. La línia telefònica a Bon se li va fora. L'espai que fins aleshores tu dius que havia empleat Sàpima. I ara... No és l'escola d'allà dalt, no és l'escola graduada. No. COE per l'escola graduada de Quan Gaston. varen venir bé que canviassen de la seu de COE a l'escola actual, Guillem Ballester i Sardó, és perquè l'equip directiu hi va venir bé i l'Ajuntament se'n va encarregar. Canvi d'unes quantes prestacions, que ara no se compleixen. Bueno, no se compleixen, però va ser l'escola que va facilitar aquesta reubicació, no va ser l'Ajuntament. L'escola, com pot ser mai que ho faciliti. L'escola, no res d'allà, és que si s'encarrega de la gestió és l'Ajuntament. Han de cercar el paper que ho digui, perquè jo no he trobat el paper, jo no estic segura. Jo crec que l'equip directiu no se pot... Crec que, vaig al punt de vista, això que aquí és com a digui el contrari. Crec que l'equip directiu de l'escola no pot arribar a conveni amb ningú estant. Des de l'equip directiu no s'ha trobat el conveni. Quin equip directiu? És que ara, n'hauria del Mas, el director. Però si la reunió se va fer a l'Ajuntament? No. No se va fer això. Aquí no se va fer una reunió d'aquest tema. Mos pot guardar de mentir, Xisco, podem cercar si hi ha cap acord Jo me sap greu, entre COE i l'Ajuntament. Jo me sap greu dir això, però aquí hi ha una Margalida i si la Margalida No vol... sé ni que el COE, Va. Però no passa res, a veure, deixarem aquest tema, cercarem tota la documentació i cercarem les reunions on se feren, però jo me record que l'Ajuntament en aquell moment va fer de transmissor, l'Ajuntament no va ser és que va iniciar la tramitació perquè si anés a Muro. Vol que passem una cosa, ho deixem de... Com pots contestar per escrit i cercarem tota la documentació que hi ha, Sí, millor ho fas, perquè... Evidentment. I jo vaig demanar a Miguel Mar que per favor traguessin els papers del conveni i no han sortit els papers. Els cercarem aquí perquè per ventura són aquí si van fer la reunió aquí. Jo ara no ho record. Jo que jo sàpiga que la reunió s'ha fet aquí i lo normal és que aquí tinguem un secretari i prengui nota de la reunió que se faci. Però això fa, deu fer 4 anys, deu fer 4 anys d'això. Sí, jo he anat a reunions i com te puc dir la darrera de festes que en Xixo no, és que he prenat per un altre, és el secretari que han assignat en aquell moment, i la Margalida devia tenir un altre secretari en aquell moment. Jo en cap moment he dit que fos el secretari de l'Ajuntament de Muro, que prengués Però si s'ha fet acte. una reunió a la conselleria, evidentment, Que mos contestin per escrit si trobau, No. ja estem perdent molt de papers. Perdona, aquest paper, la directora l'ha sol·licitat a la conselleria i tampoc no el troba, no? No, i l'Ajuntament... Però no l'hem trobat, si jo faig una reunió ja, quan va una reunió, la faig aquí, són jo que he de fer l'acte, no és la conselleria. Estic dient que no la van Nosaltres hem anat a 3 reunions en conselleries i cada vegada hem fet acte nosaltres, perquè no l'han fet. I aquesta vegada hauria d'haver fet el mateix, poden deixar que això m'ho vagi pixant, fa passar pena. Puc anar. On dec? Tenim 5 minuts de descans. 3. Home, sense secretari no podem estar, claro. 5 minuts de descans. Sí.
No, és un Home, tots els copulles, ja sabeu que... No, no l'entendeu. Quin pleno és això? Vale, 40 no l'entendeu. Això no m'he posat mai. Jo? No. El doctor té un que s'hi posava. I jo no I si pregunto vol anar cada a un. Martí, què passa? L'any cavall. No, mare, que no. Ah? Ja hi van anar d'aquí. No, no, que és que m'ho dona teu, Ja hi van anar. Ja pues. Sí, però és que realment, Martí, si no has sentit santa, Perdona. i que des de jo que sé quan va ser la reunió, és que no ni me'n record. Ell no n'ha suportat, sí, va. Animava, jo me'n record. Però no sé. Jo crec que... Però no va ser iniciativa meva, perquè no sabia ni què volia dir jo. Joan, Jo encara saps la cocina? Jo encara no ho sé. No sabia ni què volia A dir mi ara sí tenia que anar a un cafè. Jo encara no ho sé. O no feia, o no. Anat a cambra. En el pla. No, però no a la màquina aquella de Can La Madrid. màquina divertida que és molt bé. Però sí que és ara que quan A l'23 vol sortir. Escolta, significa que no va ni veure una mica puta d'ella. Segurament van passar la reunió per felicitar les hores. De més, van fer una reunió. Sí, Ja no ho van fer i jo discutia ara. Bé, per discutir. És perquè és tan senzill, quan s'aconsegueix, Mira, no van aturar. Falta, almenys 5, saps? Ah? Almenys 5, a les 11 menys 5. A les 11 menys 5. Qui poden 5? Sai quando non gli aveva interventore, si pone la camera. Això Això és denunciar. Això fa cosa. Encara pujar el forner. Escolta, te la volen les pizzas. No, encara aquella màquina. Què t'ha dat? Ara hi vas. Bueno, ja pot dormir aquí. No. És que Què? has de fer un recés cada hora i mitja, si no... Xisco, això va durar fins a... No, en teoria, quan són les 12 es pot tear, tot el que no es trati avui s'haurà de tratar en la propera sessió plenària. Però no sé, no, jo no tenc cap inconvenient, però cada hora i mitja això reposar un poc, perquè jo he d'estar concentrat i escoltar tot el que deia vosaltres, de vegades no estàu, però jo sempre he d'estar... Quan entrem en aquesta tonteria, Posta, ja ja coses, desconnectes. però jo coses que no, jo ara m'he de desconnectar perquè ja no sabia de què sonava, jo ara això de... Xerrava un xino, això de... Sí, jo també, tu. Perquè puc fer una moció avui. Per parlar coses de les putes que dius. Jo ja t'he Si no, preparat. no se fan anterior a les preses. Sí, perquè és ho de fer. D'urgència, però. D'urgència, però no ho podem estar ja urgent. Jo estic relativament còmode. dos planetes que això Aquesta és jo dic, coixí de ple. A veure, ei, Com de futbol. Jo, de com de futbol, no sé coixí. No sé coixí de ple. Ara ja ha quedat tot sol. Quina hora us ho deixaré apuntar perquè és hora de recés. Són les 12 menys 5. Hem fut a les 12 menys 10 i a les 12 menys 5 tornen a començar. I que compren nocturnitat, no? Compren nocturnitat. Ja l'hemos ja. Nocturnitat ja l'hemos ja. Ja pot quedar aquí. No sé qui es dona el baño i la diagonal. Sí, i és el part. Tu el baño ja li has donat. Antigament, la ràdio es sura de mossetat. Sí, no, això és el que he sentit del sogre de Martí. Quan era regidor, aquí fumaven i tot. Bones! Costi tracta la vegada. Continuem. S'ha acabat el recés, continua. Continuem amb el tema de l'escola d'aquesta de Guillem Ballester i Sardó. També va entrar per registre per part de direcció. El tros aquest del jardí està de vora del menjador. A veure si se té pensat fer qualque intervenció, perquè se queixen de que està molt malament, de tot l'altre. I jo sabeu quin pot dir? Se demana a veure si se fa comptes asfaltar o posar cauxa.
No ho sabeu. Sí, doncs en el que de Mare. Sí. Bueno, jo havia pensat que la menjava de medi ambient, que ell va ir allà i que us digui quina és l'opció més recomanable. Perquè això és el que havia pensat. Això podria ser una partida per ara o s'ha de posar en el pressupost? És que pensar, Marga, el que no diu com solució. El tema de l'escola graduada, a veure si se té previst fer qualque intervenció en quant a, per exemple, aquesta necessitat que entenc de campanya mos queixaren tant, que són els banys, que són unes necessitats bàsiques i que estan en molt mal estat. A veure si tal vegada amb aquests 75 o 75.000 euros que ara tenim, a veure si podríem fer una intervenció ràpida o si hem d'esperar a que estigui el mango que hi penseu ho posaran en el pressupost de l'any que ve per arreglar el bany, ja que ja assisteix diàriament moltíssima gent, no? Perquè hi va moltes associacions a l'escola graduada. I també el tema de manteniment, a veure qui el fa, perquè varen venir a fer intervencions i varen deixar el tema de la brutó, que no el varen queixar durant 15 dies per allà. A veure, al final, qui ho va fer net amb això? La brigada. I per fer tema de persianes i vidrieres i tot això, per fer-ho net, que és l'empresa que tenim de neteja... L'empresa de neteja, això oficialment... S'encarreguen d'això. Mos ho faran ells i tot això. Claro que sí. Si estan esplot en condicions... No, ja ho vam fer. No. Ho vam fer ja, però això. Fan net els passillos, fan net allà on fan poden accedir, lo bàsic. Nosaltres li vàrem demanar a veure si seria possible... Una neteja general. Sí, de fer vidrieres, persianes, cortines que estan... Després, bé, el tema de... no sé si hi ha denúncies per veïnat de Renaus i... en tenim, de denúncies de l'escola graduada, no? Per si també se tenia previst insonoritzar qualcun aula més. Jo tingui constància, que tingui constància, no? I sabeu que la insonorització ha anat molt bé perquè s'ha arreglat el problema que teníem. Tema curs d'història de Mura, del tricentenari, ja sabem qui seran els ponents de les dues xerrades. Bé, fa 2 mesos ho vaig demanar, em van dir que serien 2 xerrades de 2 ponents. En principi s'està gestionant el programa per part d'en Sebastià. Se suposa que tot una que estigui quan estigui tancat, però algo, en principi se m'ha comentat que hi haurà actuacions en aquest tema, que era el que m'hauria compromesos. Els arreglos aquest de carrer... Bé, no sé si anava per la línia que ha comentat en Miquel Àngel, el tema de vora vies, enllumenar, quin temps tardar més o menys en solucionar un problema des que ens arriba... Això depèn de l'incidència. N'hi ha que els hem de estar arreglat tot d'una i n'hi ha que tarden un parell de dies. És que també en el registre hi ha gent que se queixa de que tarda molt. L'altre dia em van mostrar una petició d'aquesta, era un tubo d'ono, que està vinclat en un CC. Sí, no era nostre, aquesta, me'n recordo, sí. Clar, vull dir, aquí la resposta dels ajuntaments ja està solventat perquè no és competència nostra, però a darrere, vull dir, l'Ajuntament fa gestió de cara o no a dir-li això està enmig del carrer i s'hauria de regular. O nosaltres ja hem contestat i no es queda... Això és el titular de la... Però no pot controlar bones que tenen problemes... No, però és el titular de client, potser hauríem de dir el titular de client encarregat. L'Ajuntament no fa res més. Jo la meva fatxada, per exemple, vaig haver de carregar de tot, de sono i... Ja, però quan un ciutadà, vull dir, jo ho dic perquè, vull dir, personalment és que va fer això, vull dir, els companyeros s'han de dinar amb un llum, mira això, la nostra és la foto. Un ciutadà perd el temps a fer una foto en l'aplicació d'una queixa que té com a afectat i que la resposta de l'Ajuntament és això ja està solventat. No, ja està solventat, no és competència nostra, ho vaig veure en aquesta. Sí, no, però ara però el que li posen és que s'ha tramitat correctament. S'ha de tramitar. No, la resposta de l'Ajuntament és que això està solventat. El problema ja no hi és. Solventar no passa. Sí, separat no sé. Jo vaig veure aquesta resposta i va dir no és competència nostra, perquè jo les demanes en incidències aquestes, i diu no, aquesta no és competència nostra, ho van contestar, però
m'asseguraré que vigin a ONO, que diguin a les veïnades, que facin sincronització. Això pot passar a vegades amb una recepció sense organitzar o el que sigui, però vull dir que jo crec que l'Ajuntament ha de seguir fent la gestió, perquè clar, és que ell personalment estava indignadíssim i diu, no, mireu, que diu que està arreglat. I ja estava igual penjant. L'Ajuntament, si no fa gestió, l'únic que pot fer és que la gent no participi en el sistema de la línia verda. Crec que el problema és que la línia verda no contempla treure informació fora de la línia. Per això suposo que darrere hi ha un Sí, funcionari hi ha d'haver un seguiment, hi ha d'haver un seguiment. Clar, si no fem aquest seguiment... Hi ha un funcionari que fa el seguiment. Cada setmana repassant les que queden pendentes, les que pugui haver pendentes. A veure, també han rebut bastantes queixes, que això també ho anant dient en els anteriors plans, que és el tema de descans. Llavors, el compliment de la normativa de descans està molt brut per tot el mur, pràcticament per tot el mur hi ha escrement per terra. També no se compleix el tema de la normativa de descans si estan amollats. De fet, aquí de fora n'hi ha d'amollats així, de gros així amollat, per tant. Llavors, demanant si s'ha posat cap multa. No, multa no s'ha posat cap. I tenim cartells que anuncien que les multes i els preus i tot. Sí. No sé, hauríem de fer. Si s'ha de conscienciar la gent, però és que la gent realment no ho compleix. No sé, hauríem de fer qualque cosa. Per part policia, avisant el municipal. No sé. Toni, és que està tan brut, perquè no feien res. Si no feien res... Anunciant, avisant, però que també si em poses una havia de passar 100 euros de multa i d'ahir no la passis i d'ahir hem de llevar la multa. Si no la complim. Això no complim. No va ser ordenança aquesta. No ho cobrar? No, és que no ho havies cobrat. O el rulo de 300. El problema és que, per exemple... El problema de ciutadà. No, el problema és... No. El problema de ciutadà. No. El problema el tenim tots. El problema el tenim tots, no és de ciutadà. Si ell no li diuen res, això, perquè el tema d'escala, potser que el trobis un camp mullat, potser pot ser que se t'hagi escapat. I això és una altra història. Però en el tema de les merdes, xerrant clar, per favor. Ja poden fer moltes campanyes. És que de mateix, la gent s'ho passa per fora, si tu això ho trobes i ho sanciones, només en sancionaràs un. No passis pena, corre a la bou. Això, per favor, és que hi ha carrers, dic-m'ho, que es carrufen. Això ho sabem. I sabem qui són. També, de 10 naus. Això ja no ho sé, no? Això ja no ho sé. Jo no ho sé. Vaig si ho sabem. Vol dir, n'hi ha molt que ho saps, hi ha zones que són exclusivament... Ja, home, si tu ho saps, però no ho dius, ja. Jo no he d'anar a dir-ho. Jo no és qüestió de... Si jo ho sé, ho sap molta més gent. I ho sap gent, i ha vengut de l'Ajuntament a dir-ho. És que aquell fa això, i ho han dit. Però ja han trobat in situ, no basta que te diguin que allà... Tens raó. Bé, Toni, la pregunta era si s'ha pagat multa, no se n'ha posat res. Per tant, hem d'anar a modificar això, no ho feim bé, ho feim molt malament. Si tenim una ordenança que han de pagar una multa per fer les coses mal fetes, ho hem de llevar. Amplieu l'aplicació a la línia verda. No. Se li fa una foto a la persona i després se li fa. Miren de veure. A veure, esdeveniments, com el d'aquest cap de setmana de Mallorca Handball Tour, a veure quina valoració en feim des de l'Ajuntament, a veure si penseu que esteu d'acord en fer amb esdeveniments d'aquestes característiques. També va amb el tema de l'Ironman, que l'Ironman no sé quin problema hi va haver, però no se volia signar des d'aquí, la prova aquesta. Tenien que tancar tantes d'hores el que és la plaça del Muro, des de la rotonda de Sant fins a la rotonda de Capellans, suposava una incomoditat important pels residents allà i pels que estiuetgen a Baden, o siguin turistes o siguin residents. I intentàvem pressionar l'organització perquè fossin les menys hores possibles, que després d'1 i mitja van passar a les 11 i mitja, 12, i se va reduir considerablement l'hora de l'informe inicial que havia fet la policia que havien de tenir tancat, que els demanaven. Entenem que l'Ironman és positiu, sí o sí, però no entenem que Muro haguem de tancar tantes d'hores. És un dels municipis que més ha de tancar la zona costera,
canvi Can Picafort tanca de les 8:15 a les 8:30 fins a les 10:30. El CUDI té tancat la primera fila, però la segona poden sortir en qualsevol moment. O sigui, nosaltres, per la configuració que tenim al Pla de Muro, és un problema tenir tancat sobretot tantes hores. Handbike no provoca cap molèstia ni una. Ara, m'agradaria un Ironman que passés un pic i que no mos tornés a tocar. Mos toca dues vegades. Està agafant molta força i surten carreres noves, que mos afectaran. Hi estem d'acord, però no estem d'acord amb haver de tancar tantes hores. Això és una mica resument de tot. Home, l'organització se deu voler curar en salut, per part que potser no hagi passat el darrer que els ponts cingles o fins a capellans. Ells també diuen que una vegada passa fora de carrera, o sigui, quan surts de Conometro, ja pot anar en la carretera oberta. Evidentment, s'estimen més que hagi tancada. És una realitat. Ara, a nosaltres ens tanquen la rotonda de vora l'Hospital de Muro i la de Capellans, i quedes tancat allà enmig. Els altres municipis o tenen sortida per un costat o tenen sortida per l'altre. I això és la problemàtica que tenim allà. A Muro mos toquen i mos toquen s'hora baixa i s'hora baixa, com que ja duen endarreriment de tot el dia, però clar, mos entren per les comunes de Can Oliver, se'n van a Praderes de Sant Antoni, se'n van de cap a la Pobla, el qual el poble afecta poc. I aquests 3 carrers, o aquests 4, els afecta i els afecta moltes hores perquè ja dues tot el dia de carrera. Els primers han passat al migdia i els darrers els tens a les 6, amb la qual també t'afecta, però tens sortida. Però has de sortir de Muro de matí? Per on podries sortir? No podries sortir per allà? Però t'he de dir Muroïn que tancada. Jo això no és... Per Sineu. Fins a migdia també podries anar de cap a la Pobla. Però si vols anar a la platja no hi podries anar per allà. No, a la playa no. La playa que no podries anar cap a Santa Martí i estava tancat. Estem d'acord en les proves i com més millor, però també n'han alerten sobre el bloqueig que facin el nostre municipi. I per això ens van plantar en sobre l'informe que ens va fer la policia i en el segon, que ja van reduir, evidentment... Per això també supos que deu ser per qüestió de camí. Per exemple, el handbike no ha aturat cap carretera. No, per això no hi tenim... També el número de corredor hi fa molt. Per exemple, el handbike eren 40 participants, no atura com 3.000 persones. No, evidentment. A veure, això m'apareix que és competència del Consell, que és el tema de preparar una altra retolació, si és possible. El CUDI, la rotonda aquesta que hi ha del Fogueró, que no hi ha cap retolació que posi platja de Muro. Posa Artà, posa Can Picafort, però platja de Muro. No podem demanar, però el Consell. Això, resolucions d'aquestes de Pla de Muro ho han demanat jo amb una revisió. Això està demanat. Després ja l'altre ple també ho vaig demanar i m'ho he passat per escrit, però bueno, jo m'agradaria saber exactament què recaudam dels bars de capellans per separat, de cada bar en concret. Com ho he de demanar això? Per saber exactament què recaudam. Un informe d'intervenció que te diguin que el recaudat de cada bar, guany. Ho tens? L'ordenança diu que hi ha tres conceptes. Bar, porxada i terrassa. I a cada un, els 3 bars de davant paguen el mateix, que antigament no pagaven el mateix, i el bar dels Predissos paguen el 50% de... El mateix per metro, però n'hi ha que tenen més i n'hi ha que tenen més. Evidentment, sempre tot va en funció dels metres quadrats que tenen, i a l'hora de fer l'aplicació de l'import o de la factura, el salador comprava els metres que té cada un d'ells, que normalment no haurien de variar. I cada any se mira. No sé si cada any, però quasi tots els anys, perquè les casetes no ho miren cada any, però els bars, com que és un import important, se sol mirar. No te dic que sigui cada any, però, tio, perquè en principi tampoc no hauria de variar gens. No hauria. Això mateix. Això és una deficiència que hem trobat a veure si pot solventar, que és a la piscina de vora la pista de tennis, que hi ha un punt que surten 4 ferros d'un 10 centímetres i està tapat per un cossiol, o bé és que se tapa per un cossiol, però els nens hi juguen i ho mouen. Hi ha com unes varilletes. Això hauria de ser de qualque bar. O paperera, o paperera. Les 4 funcions de la Això és delicat,
I després també amb aquest tema d'abans l'escola hi ha un banc de pedra, que això no sé qui pot, que se mou molt. La de Guillem Ballester i Cerdà. De que la gent... Estona. Sí, això s'hauria de solucionar, jo m'he donat compte aquesta setmana. A moltes. Ja no faig de Perquè tu no vas dir que esteu fill mai. Sí. Han d'anar... Sempre s'ha mogut. Bé, jo ho vaig trobar delicat. Jo fa 7 anys que duc les meves nines i fa 7 anys que se mou. Jo ho vaig trobar delicat. Millor que vaig a mirar. Jo, de totes formes, Maria, abans està bé que me diguis ara en el ple que hi ha 4 verilles que surten, però si m'ho haguessin dit abans ja estaria llevat i jo... Jo també m'he enterat fa poc. Si t'hagués dit, t'ho hagués dit abans segur. Hem de fer qualque cosa. Ja, però si veig perill, el faig arribar fins al ple. I si ho podem solucionar abans, ho solucionem entre tots. Després el tema aquest de les obres de l'arxiu, a veure, passant per allà i ens han arribat d'altra gent que ens pensant que no s'acompleix la normativa de seguretat. Ni la de riu laboral, no veiem la placa tampoc enlloc, la placa, hauria d'haver una placa que s'està fent obra. No m'ho donaré cap mai en altres mateixos de placa. Nosaltres ho autoritzam, però no m'ho donaré cap placa mai. Quina obra és això? L'arxiu, no hi ha xarxa de seguretat. El pla de seguretat està aprovat. No hi ha xarxa de protecció, fan feina fora casc i fora... s'enfilen sense annesos, el personal de perillant. Demà de seguretat, el revisarà. Aquí, qui és que dirigeix l'obra? Hauríem d'anar a mirar... El director de l'obra és l'arquitecte, director, i l'aparadora és l'aparadora municipal, Úrsula, i fan el seguiment. I el que teòricament no de convenç, evidentment... Ho diu tot d'una. L'aparadora, tot d'una, que hi ha una cosa que no funciona. Se sap que hi ha temes de dues anotacions. I a més un punt de l'estil de l'obra, jo. Tots les incidències que té. No, pot demanar ella directament, això és aquí cada dia. Vull dir, tot d'una que hi ha una incidència, tot d'una... L'arquitecte és un Granoller i ell és separador. Hombre, es fa per evitar... Sí. No pot ser denúncies de gent que cau. Per exemple, que en el carrer Santana hi ha una sol·licitud d'indemnització d'una persona que va caure en el carrer Santana. Se tracta d'evitar aquestes coses. Sempre es poden donar. Perquè no hi hagi una xarxa de... Li pot demanar... Fan més expert, no sé si t'hi ha fixat. Marc, li pot demanar tranquil·lament. A més ho faig seguiment diari. Estic reclamant documentació. Després, a veure, també ens ha arribat que els carrers, a veure que som conscients perquè de fet se veu que se fa la neteja, però així tot estan molt bruts, les aceres també estan brutes, placetes brutes, en general i sobretot pel casc antic per aquí, està molt brut. I a veure, si tornen a demanar el tema de les papereres, a veure si seria necessari posar més papereres. Està comanat. I ara és el moment en què s'han brutit moltes carrers, perquè allà és on acaben les cues i... No, el brutol de cues. No. Tema policia tutor, que de dia 3 de setembre ja s'ha renunciat des que teníem. A veure com està aquest tema. Ja el tenim assignat? No, de moment no, ara va començar un i ara començaran altres, esperem que aquells que vengui ho diguin, perquè això també és voluntat. Això no poden dir... És obligatori el municipi tenir un policia tutor? Recomanat. No, recomanat i nosaltres estem a favor. I estem al 100%. Perquè estem al 100% i més fan una bona feina. I tots els volem de Jaume, almenys l'institut fa una bona feina. Però és una cosa... No, com que feia tant de temps que no en teníem, no sabia si era obligatori i no el teníem. Ojalà no hi hagués d'oradors. No. Té un horari diferent. Toni, el tema del pàrquing, tornem a estar... Que hi ha pàrquing en el poliesportiu i la gent no parca així com tot. Aparca una altra vegada. Les dues bandes, els discos no s'han llevat. No se pot aparcar una banda, hi ha la línia groga i la gent aparca cada dia. En el primer carrer que va cap en el poli o cap en el pavelló, quina hora discorre cada part? Aquí se pot aparcar les dues bandes i la línia groga. Hi ha línia groga. S'ha de llevar. I el que hem de fer és encara llevar els altres de l'hora de la piscina o de fer escoltar o pintar el pot de dia. Però per què s'evaporar?
perquè estava parat així. Sí, perquè s'hi ha de passar una... Però a més quan ve un autocar allà no poden aparcar els dos. El que sí és que m'ho han demanat, i no sé qui era que ho va demanar, Miquel Àngel, que enviassen, quan sortim del pàrquing, que sigui doble direcció i que puguin entrar per baix. És que deu ser el carrer més ample de Muro, està assenyalat, està marcat al mig, un carrer de Muro està marcat en les dues separacions i no s'utilitza. No, n'hi havia pensat. Tots els vehicles són amb Tots? Per què no? Hi ha molta gent que entra per allà i ja entra directament a l'aparcament de parc, ja vota. No estaria perquè arribar fins a l'aparcament. És que va directament allà, arriba a l'aparcament, pots aparcar directament. A més que és un carrer molt de cas. No s'ha centrat a l'aparcament. I està marcat, està aixapat al mig, en dos sentits. Sí. Més coses d'aquest tema, veure que per aquí, per la zona urbana d'aquí de dins, el casc antic, se circula molt ràpid. Van els cotxes damunt que et sona a Fire, haurien d'estar un poc no tant per aquí. Sobretot aquesta que baixa de la farmàcia, fan molta via en aquesta recta per avall. I a veure si seria possible fer una revisió de les línies grogues a Dimura, perquè ja hi ha bastant de vades que ja no hi són i les línies encara continuen, llavors si podrien revisar això. Sí. Els vados, quan les donen de baixa, se llevan tot o no? Sí. Se revisaven els vados i les zones de minusvàlids, els aparcaments també de minusvàlids, també que hi havia, que això tampoc pot passar qualsevol, perquè pot passar el visa, no? Sí. I és que no paguen, de minusvàlids, pot passar, perquè de tot un minusvàlid, quan té a baixa, no val. El tema del parc infantil, aquest de darrere l'Ajuntament, que m'ha dit que seria el primer que faríeu si se'n havia de fer qualcun. Teniu pensat iniciar-ho i que estigui dins el pressupost d'aquest any? No ho teniu previst, el parc infantil. Sí. No, guai no, però per l'any que ve. Si ho tenen previst, posaran un nou pressupost. El pressupost, evidentment, encara no està acabat, amb la qual ara dic que sí o que no ho sabem. Si pot entrar, evidentment... Bé, que ho posen com no. Si no pot entrar... És una aportació que s'hi pot hacer l'any que ve. Si no pot entrar en el pressupost... Igual que els banys de... El farem ministre judicial. Farem ministre judicial. No, però hem partit enguany fet un munt d'inversió en aquest estat, 2 milions d'euros que venen de romanent de tesoreria, amb la qual hi ha la possibilitat de fer inversions que no han entrat en el pressupost i que puguin venir de romanent de tesoreria sempre quan siguin inversions possibles de romanent de tesoreria. No sé si esperança... Siguin sostenibles. També podríem fer un pressupost més acurats i mirar que no hi hagi tant d'excedent i equiparar les deixones, però bueno. Que no hi hagi tant d'excedent? No, res. En quant a dinamització de biblioteca i teatre, bé, jo de teatre tampoc no sabia que estàs tan malament la cosa, però bueno, llavors si teniu pensat dinamitzar una mica més el que és la biblioteca i el teatre. Miquel, ho has mirat? S'estan fent coses a través de la biblioteca, però sí, en principi s'alimentarà molt més. Sobretot acurarem els horaris, donat que aquesta hora que varen posar per els compte-comptes, que varen ser les 4, va ser perquè la persona que havia de venir a donar el compte-comptes no podia venir a l'altra. O sigui, se va mirar de modificar l'horari antes, però no se va poder modificar, per mort que no tenia disponibilitat. I a nivell de Consell de Mallorca heu sol·licitat activitats? Sí, això es fa directament a la bibliotecària. Això està dins del vot d'àrea de cultura. Sí, per què ho dius? No, perquè hi ha un pagament de 2.300 euros i era per sobrevalorament la feina que s'ha fet. Això és el bloc. El bloc de cultura que s'ha fet a dins la pròpia, a dins el següent d'Ajuntament, un bloc. Un bloc que llavors se van penjant tot. Un bloc d'A. Un bloc d'A. Això. 2.300 euros per fer un bloc. I actualitzar, creació de text. O millor té un pot d'A, aquest bloc, no ho sé.
s'ha de vetllar tot i ha d'estar en coordinació amb la bibliotecari. De què són els 2.300 euros aquells? Disseny i creació de text. Disseny i creació del bloc, no? Disseny i creació del bloc. 2.300 euros. Arrel de la notícia que ha sortit avui del tema del museu, nosaltres tenim entès que per la fira volen fer portes obertes i que el dissabte de les 4 se vol fer una reivindicació amb activitats i ja en col·laboraran associacions i tot això. Sabeu res de tot això, vosaltres? Perquè, segons avui... Jo el que tinc entès és que el museu enguany fa els seus 50 anys i amb motiu d'aquests 150 anys... 50. D'aquests 50 anys evidentment faran l'aniversari i l'aniversari jo entenc que hi pot haver qualque mica de reivindicació de la manera que ho tenen ara i evidentment se tracta de que se'n donin compte de que el museu s'ha de posar a 50 hores. La notícia d'avui posa que ho arreglaran? Jo no sé de qui l'han agafada, però... Ja s'ha de sol·licitar. No sé de qui l'han agafada, però les reunions que s'han tingut directament amb el director general ha sortit en el diari i en el web del govern i sorteja la foto. Jo vaig anar a la reunió, però a la reunió l'únic que se va dir a la reunió era que se sol·licitaria ja en el dossier directament en el Ministeri. Això depèn del govern d'Espanya, no depèn... No depèn d'aquí. Vol dir que ja m'ho han donat la partida del govern? No, clar que no. No, però jo m'he estranyat que per una banda volen fer una reivindicació perquè és ben necessari, ben que dir que s'arregli, perquè ja fa 5 o 6 anys que no... Per qui és que va fer la reivindicació? Jo ara, que ho dic jo, a nivell d'associacions sé que s'està convocant, que hi ha una persona que telefona a les associacions per dir que se faran allà. Qui era aquesta persona? De l'Ajuntament. Font de Mura o de L'Ajuntament. Una persona del poble que va telefonant a les associacions i els diu de tal hora, tu faràs això, de tal hora tu pintaràs... I amb qui s'han... Jo també estic en el cabell dret, Però encara que no ni és de Muro ni tenim cap emparell damunt. El museu no és de Muro, però està a Muro i evidentment l'entenem com una part nostra tots, que fa 50 anys... Pots entendre com una part del que vulguis, però damunt el museu de Muro tu no hi tens cap emparell ni un. Ni un. Els mateixos que es Poble o que es Vilera. Els mateixos. Si està a Muro, hauríem d'intentar que sense pressió que puguem perquè el posin així com pertoca. Sí, no, de clar. Ningú diu el contrari, però el que diu, qui és aquesta persona estranya si no té... No ho sé, que vulgui... Vull dir, a favor de direcció general del museu. Ja suposo que m'ha sabíeu res. Fa com un any i mig o dos... Palau, mai va haver cap problema per activitats, vull dir... No, de fet, quan vam allargar la fira, que vam posar la temàtica de la caravana, que vam allargar fins al museu, els primers predispots i mocions per manteniment i per estar més govern de les també seran aprovades. Fa com un any o un any i mig, Sebastià i jo vam anar a xerrar amb Joana Maria per demanar-li o reivindicar una mica l'estat del museu, perquè entenien que ara, al final, tocava allà mateix, si no hi ha partida i si no hi ha dobbers, no hi ha recursos. Hi ha una de les reunions que va venir el Consell, hi vaig assistir, vull dir, el director general, i estaven xerrant d'un proport de 5 a 6 milions d'euros mínim per a desenteró. Ara això no era així, Miquel? No, això molt del bé. Bueno, però això és inversió que s'ha de fer allà de dins. 5 o 6 milions d'euros mínim. La directora del Museu de Mallorca no me'l va xerrar en el Sebastià i jo d'aquests euros. Eren bastant menys. Demanar-li en Miquel Àngel era davant. La xifra era 2 milions, entre 2 milions per quedar més o menys. Per aquí anaven estic. No, això era per arreglar temes de corrent i temes de però després hi havia que s'ha d'aixecar tot, s'ha d'impermeabilitzar i s'ha de tornar a parar tot, s'ha d'aixecar les predes una per una i s'han de tornar a parar les mateixes predes. O sigui, això anava de sorda de 5 o 6 milions d'euros. Bàsicament. I va dir que era per, i tu eres davant, que era per deixar-ho al mínim. Hi ha diferents instàncies d'allà de dins. Com sigui, la passada legislatura no va venir ningú del govern a preocupar-se per allà
en aquesta hi ha un director general que ja s'ha manifestat 2 vegades positivament a moure papers de la reforma del museu. Jo crec que això... Fins ara, Miquel Àngel, tots s'han prestat. La passada legislatura hi vàrem anar. Ningú ha anat mai en el Ministeri a Madrid a xerrar sobre el tema del museu. La directora... Ara sí. La directora del Museu de Mallorca va ser ella que ho va dir. Fa els darrers 4 anys ningú havia trepitjat aquest museu, ningú... La darrera notícia que tenc jo de dir... Els darrers 4 anys, els polítics competents, perquè han quedat que nosaltres no som competents en aquesta matèria, nosaltres podem xerrar, però amb això no som competents. I com a polítics competents amb això, cap s'havia manifestat els darrers 4 anys per veure com estava el museu i si necessitava res. I aquest nou director general ja fa 2 vegades que s'ha manifestat positivament que han de fer qualque cosa. Potser no entreguen res, però... Segons la darrera reunió que van tenir, anirem a dins la carpeta que presentaran en el govern en funcions de Madrid, que el suposo que tindran la reunió, que és bàsicament entregar. Però l'exacte que és? L'aniversari. Que hi haurà la millor cosa... Qui promou aquest aniversari? L'Ajuntament. Ara... I hi ha un carregat a ningú que faci aquestes reunions o que faci aquestes... Quines reunions? El que està fent aquesta persona, que està xerrant en diferents associacions, que tu faràs tal d'ara, tu faràs... Això és el que diu una Margalida. Nosaltres estem... Jo no sé qui és que està convidant a les diferents associacions. Sí. Pot dir? No ho pot dir. No ho pot dir. Sap greu treure noms aquí. No ho diguis. No ho sé. Us ho diré. Tinc un altre punt. Això d'una junta de govern, que és una denúncia de lladrucs i al final això es va deixar de rescatar, com està aquest tema, el dia 28 de setembre. Es farà una sèrie de queixes relatives a les molèsties produïdes pel lladrucs a diferents hores del vespre i dia provinents de 4 cans que es troben al solar confrontat al seu habitatge situat al bec, vora el carrer, tal, i després posa, es deixa damunt la taula. Quin carrer és? Es deixa damunt la taula pendent d'informe de la policia. Després hi ha altres... Hi ha un silenci administratiu, posa que hi ha un silenci administratiu. Per inactivitat per part de l'Ajuntament va demostrar-ho amb una primera instància pendent de recabar informació. Sí, recabar tota aquesta informació i després en una propera sessió de Junta se va ja nomenar missè i se va trametre l'expedient en el jutjat que ens ho reclama. No, que és que no se li ha donat resposta a les seves queixes de... Sí, diuen que l'Ajuntament s'ha denunciat que no ha actuat inactivitat de l'Ajuntament davant renous de grups de cans. Es contenció bàsicament. La queixa d'això que això dona. De sentir lladrar ca i que l'Ajuntament... I se va preocupar l'Ajuntament. Hi ha un informe de la policia, evidentment, el moment que hi vas no vol dir que lladri, però hi ha un informe de la policia que està remès en aquesta senyora, ella el té, hi ha un informe de tècnic de medi ambient que també li van remetre ella, que també el té. Evidentment, si la policia no ha sentit es fa lladrar, poca cosa hi pot fer. Després un altre punt, que és donar compte de l'escrit de la Direcció General de Turisme. Arrel d'aquest donar compte volien saber si ja sabem quant d'habitatges de lloguer turístic tenim. Sí, hi ha una relació que ens va enviar la Direcció General de Turisme que el vos farem arribar. Després, un altre punt, el tema de transport de menors a la sala fònica, també, que és aquest tema. Sí, perquè els controls del botellot de l'hora de la sala fònica se va veure un autocar que movia el lot d'un altre municipi de cap a Mura i el de Sant Tomàs i finalment van fer acte de denúncia i ho van remetre a Transports. Vam tenir una reunió amb Transports i una de les qüestions que vam plantejar és aquesta, que hi havia un autocar i no hi podem fer absolutament res, l'únic que podem fer és fer un denúncia de botellot. I en tenim totes? Moltes.
Després el tema aquest de les juntes de govern que se fan setmanalment, que la darrera que tenim és de fa un mes, veurem si podrien ser un poc més... Això estem que tarden a passar-los a net. Tot d'una que estan passades a net, se d'una aprovació i tot d'una se vos passen i se pengen i se van a net. El mateix dia que els aprovem, el mateix matí es passa a la posició. No, la darrera que tenim és del dia 28 de setembre. El mateix dia que s'aprova l'acte. L'acte de la Junta no s'aprova en si es fa. S'ha de fer, després s'ha d'aprovar i no està aprovada quan s'ha Però el dia que s'aprova l'acte, el paper, aquest mateix dia se vos envia. Aquí en el cas de que nosaltres a Muro no tenim ningú de dedicació exclusiva, volien saber si hi ha qualque dins el personal d'aquí de l'Ajuntament, hi ha qualque persona encarregada que tingui aquesta funció de controlar entrades i sortides de la gent, del personal que fa feina. No. Poden entrar i sortir quan vulguin, anar a berenar i sortir quan vulguin. Evidentment entren i surten, tothom té l'horari clar d'entrada, tot i que qualque dia ve l'estona a dormir, tothom té un horari d'anar a berenar, saben l'horari d'anar i de tornar a berenar i tothom sap que ningú ha de sortir. Però no tenim ningú específic que controli... aquesta pregunta perquè també són queixes que mos han arribat i també jo volia saber si hi havia qualcú que... Hi ha diferents hores de berenar també. Sí. Hi ha gent que té... Hi ha gent que té de 9 i mitja a 10, n'hi ha que tenen de 10 a 10 i mitja... No, però dit, tot tenen la mateixa mitja hora. No es compleix. N'hi ha que no berenen. N'hi ha que berenen, i n'hi ha que berenen 2 i 3 hores. Nosaltres demanàvem a veure si és possible... No, si van a comprar i utilitzen la seva mitja hora de berenar, és el seu problema. Però és que van a berenar, després van a comprar i després van a cercar el lot entre les 3. Però si compleixen l'horari, i també s'ha d'aturar això. Però això fa mal, a veure, això fa mal a la gent que fa la feina ben feta aquí de dins, que n'hi ha, i això contamina, i no anem bé, aquí no... Intentarem que des de portes, a partir d'ara, s'apliqui un control tant a l'entrada com a la sortida, no, perquè de portes ja no hi serà. Què va passant el tema del lector aquell i tot això? Un parell de vegades, però. Jo ara m'està cansat de posar el lot. Tantes vegades com ho van posar. Se pot fer online, mitjà de manera online. Segons qui sí, no tots, però. No tots tenim ordinador. No tots. No tots els empleats tenen ordinador. Jo, a les fitxes, a les empreses, sortiu. Qui és que no té ordinador? Les brigades, no tots els policies, no... Però estaria bé que la brigada tingués un ordenador. El manco per sempre el que tenen en magatzem i tot això. Mirarem d'implantar qualque mica de sistema que mos duguin des de port. Després, el tema, Miquel, de l'equip de música de la Rebel·la i en Pep Pons, què ha passat? Qualque cosa d'aquestes que m'han comentat. S'ha perdut. Jo promet que no sé això. Vaig rebre una cridada d'en Vicent de la Rebel·la com a responsable de la Rebel·la. Teníem el material a un lloc, aquell material quan hem anat a cercar-lo no hi ha estat i hem sabut que el senyor Pep Pons va anar a cercar-lo i ara ell mos fa que com que no... Jo m'ha confirmat aquesta persona que tu m'estàs dient que no l'ha recollit. Aquest seguit de la Rebel·la. Que quan se recuperi comenci a faltar qualque cosa no me veurem. Si se recupera? Si se recupera. No sé més. I les claus allà també de tothom. No tenien a dins les portes... Era Can Massanet, això. No té res que veure amb l'Ajuntament ni això, una cosa no té res que veure. No se pot guardar allà les claus allà? Se va guardar provisionalment a un lloc que no era l'habitual i se va estar un temps a anar a recollir-lo i quan han anat a recollir-lo, doncs... No és. Això és el que està... I qualcú ha dit que era qualcú de l'Ajuntament? No s'han dit de ser, aquest senyor Morano. Què més? Bé, el que us ha acabat davant de la poca informació sobre la coalició en la dona centenària, que ha comentat la Maria, també volíem fer una queixa de la cursa solidària, que no se va informar del que és la coalició. Era una altra institucional de l'Ajuntament. Ja vàrem explicar per què la comissió parar. Per què? Perquè les famílies necessitaven del pes. No, que no se va informar sobre la coalició de que se faria aquest acte. Nosaltres no estem totalment d'acord. No, nosaltres ho vam sempre a través del Facebook. Ah, ja? A través de...
Jo a través de Facebook. Jo a través de patronat ja estava anunciat. 2 dies antes... si no s'enteraran per Facebook. Els patronats no, quan dimarts, sí, jo em vaig queixar. Però és que havíem organitzat, havíem pensat... El Facebook fa setmana en sortia, I doncs, Facebook sortia amb anterioritat de setmanes. Només mos queixant de... Però és que el patronat ja està convocat. Però què té que veure? Però lo normal és que si un ajuntament convoca, vol organitzar una cosa, lo normal és que ho sàpiga tot l'ajuntament abans d'entenem-nos per poble. Perquè ja la gent me ve i me diu, tu saps això? Dic que m'aixà estàs xerrant de mira Facebook. I ja estava anunciat. I no sabien res. I com això? És que són 1.000, una darrere l'altra. No ho sé, i no és tan complicat. En el moment que vareu enviar, en el que enviéssiu que fes el cartell i tot això, podeu dir una altra, mira, ha passat això, perquè jo no sé què te fa rialles, però... No sé. I t'hi en el cas aquest. No estic en tu ara, ja. Ah, val, no estàs en jo i no sé. Perdona. I respecte a la cursa, totalment d'acord amb això, però si se torna a fer un altre acte així, d'haver d'anar a córrer pescant, però que potser per dins del poble, una cursa que hi havia 1.000 persones per poble, de fer poble dins Mura. Sí, però s'han tancat una partida important de carrers que així no els van de... La circulació de Mura no se'n va veure afectada. Per això se va agafar... Sí, un dissabte cap vespre, potser no hi ha molta gent que circuli a Mura i trobant que és com un fer més poble, més poble que per fora. Has de controlar, has de tancar carrers, has de mestir policia, has de mestir molt més recursos que els que van a... No que sé, molta gent major, veig sortir, no ho sé, haver fet... Jo crec que anar a fer una caminada o una correguda per les afores tampoc no es deien molt bé. Després, respecte en el gabinet de premsa o en el servei de consultoria de comunicació, ens seguim queixant de la poca objectivitat que té, però és un òrgan en el servei de l'equip de govern. Fins ara duim gastats, com heu dit, l'Ajuntament són tots, les factures des del 2014 fins a d'agost ja duim quasi 24.000 euros, els pagant tots. En Rafa fa un mes va sortir per diari i no ho varen publicar. La notícia de Son Bot de fa 2 dies ningú l'ha publicada, tot el que és contrari a l'equip de govern. La pàgina, per exemple, del Facebook no en fa menció. Nosaltres demanaríem el que pagam, el Manco tenia accés tota l'oposició i si gent del poble que hi volgués en el gabinet de premsa que tenia. No sé si és falta de professionalitat, no sé què pot ser, però trobant raro que aquestes coses no surtin. O està no sé, canviar el nom de l'Ajuntament de Mura per equip de govern, mos pareix totalment d'acord i ho pagar dels vostres repers, però una cosa que paga tot l'Ajuntament està en el servei de les 7 persones de l'equip de govern. Mos pareix. I a més... passa a la tercera edat de la punyalada? Per exemple, que me vareu comentar. Nosaltres hi vàrem anar, sort que mos vàrem dir a les 6, després del gabinet va venir a les 7:15. Que nosaltres ja me n'anàvem. Vàrem fer la foto i se'n van anar, jo també. Es duim 24.000 euros tots els murets gastats per aquestes coses que no m'era favoreix a l'equip de govern. Hauria de canviar. Segurament, 24.000. Fins ara, del mes de 2015, i supos que faran factures en deixaran de fer una menys, que no n'arribaran als 36.000 euros. A la Sèrie Mitja hi havia una comissió de el que és trist és veure. El que és trist és que la convocatòria sigui a les 6, arribeu a les 7:15. Els 4 regidors i parlis. Però el gabinet, que és gabinet, no, és que ja m'han convocat a les 7:15. Fa molta gràcia que digueu tot això quan no assistiu a cap acte, quasi. És que és molt graciós el tema. Allà amb un poder. En quins actes no s'estiu. Poden fer un inventari. Però també poden fer l'inventari de quan s'està convidat, També poden fer l'inventari... No, en temps i forma correctes. Vol que ho facem en temps i forma correctes. Margalida, vol que ho facem en temps i forma correctes. I de què és del lloc? Digues a on és el lloc. Digues a on, digues a quin acte no hem vengut. No, digue'm a quin hora hem vengut. És tu que acuses la gent que no hi anava. Digue'm a quin acte. Quina residència? Per quin acte? L'acte de 100 anys d'aquesta dona. Que el Facebook parlava que hi érem. De l'aniversari de la residència. De què? Sí. És de matí. No.
tenim Ja aquí. hi era? Sí, tu, Aquí ja ha sortit la foto. Ja ha sortit la foto. En el Facebook ja no te vaig veure. No. Ah, no, vam començar molt bé. Ell sí que sortia, jo no te vaig veure. Tu has fet comentaris? No. De què és la foto? Sí, que fa seva cara. Ah, sí, que en Joan Miranda va dir si era... Ara pensava, jo te saben que és important. Bueno, pues tenim un servei de comunicació que ens costarà 36.000 euros a l'any i l'oposició és inexistent. També respecte a coses del Facebook, és una cosa que me crida molt l'atenció, qui s'encarrega del Facebook de la pàgina de Medi Ambient? Si també seria el gabinet o el tècnic? Tècnic. També seria una crítica que ha sortit la notícia de Son Basc, Medi Ambient no publica Son Basc, no sé per què, i és que damunt el nomineu com a substitut de la Junta Rectora del Parc Natural de l'Albufera i no s'alegra que Son Basc estigui més protegit. És que són coses un poc il·lògiques que no pengi aquesta notícia. Per què? Perquè potser va en compte. No ho sé. Un càrrec de confiança, aquestes coses que funcionen així, però hauria de ser més objectiu, com un tècnic. I el Manco l'ha de ser. Martí, si informació que ha sortit ja la tenen firmada o encara està pendent? El Manco és una notícia. Que podria sortir com a notícia. El Manco, el Facebook, això només és per traslladar un poc d'informació que sorteix. No ha de ser de jutjar, no ha de tenir un judici. Mos pareix un poc que no estigui content de que Son Basc estigui més protegit, però i res més. Digue'm, Jaume. Bé.